Todo el tiempo que nuestros padres le dedicaron al trabajo, al país, a la fábrica de camiones, nos pertenecía a nosotros. Tú y yo seguimos encontrándonos, esporádicamente. Pegaso ha desaparecido. Són uns personatges que venen de lluny, no? Perquè l'incest està en tot l'Antic Testament i per això es diuen així, David i Sara. Nosaltres estem aquí perquè hi ha hagut incest de punta pala, no? Si no, no hi seríem. I això al mateix temps és el que ens agermana, no? Nosaltres som germans perquè venim tots de la mateixa família. Te lloraré. Yo también. Hemos pasado la vida añorándonos. Forma parte del guión. Per ser un altre text més complicadet i el repte va ser, doncs va, endavant. I quan em va dir de què anava, que eren dos germans, doncs al llarg de la història de l'amor, que comencen amb 80 anys, un amor impossible, i acaben amb joventut, vaig pensar, home, només això ja és un gran repte pels actors. Estoy muy asustada. Siento miedo. ¿Tú nunca has sentido miedo? Ahora sí. ¿Qué le has dicho, mamá? Que salía con un chico de arquitectura. ¿Se lo creyó? Naturalmente. ¿Qué tiene de extraño? Nada. Creo que ella sospecha de nosotros. Crec que l'Eder ha escrit un text que remou moltes coses mentre l'assajava, moltíssimes coses d'infància, però també d'adult, sobre l'ètica, la moral, sobre l'amor, sobre el que està bé i el que no, i crea moltes preguntes. Hemos pasado la vida abrumados por el temor y hablando del amor. Y persiguiéndonos el uno al otro. Jo crec que són dues criatures de les que en les cases de les famílies de qualsevol ciutat i de qualsevol país està ple, no? Yo no voy explicando mi vida a nadie. Prométeme que no lo vas a revelar jamás a nadie. Te lo prometo. Si alguien supiera algo de esto, nos arruinarían la vida para siempre. Nadie tiene por qué saberlo. Lo que hacemos tú y yo está prohibido fuera del matrimonio. Pues si no hacemos nada todavía. És una dona molt vital, que sap molt bé el que vol, molt energètica i que en aquest cas doncs, és la que porta la veu cantant de la relació, no? De la història. I té molt clar també la seva vocació ja des de petita i llavors lluita per això. En el nivell professional se'n surt, però a nivell amorós no se'n surt. Estoy en plena fertilidad estos días. Quiero tener un hijo. No podemos tener un hijo. No tiene por qué nacer un monstruo. El Antiguo Testamento está plagado de incestos. Somos descendientes de continuos incestos. Puedes casar y tener un hijo con tu pareja. He decidido tener un hijo contigo. Si no tengo un hijo tuyo, no lo voy a tener con otro hombre, ¿de acuerdo? És una història molt humana, que es parla de sentiments i que pot tocar a moltes persones, que no deixa indiferent, que fins i tot la persona que pugui dir això no pot passar o això no m'agradaria gens, també veus que realment has sentit alguna cosa. I el teatre és per sentir. I és per sortir d'una forma diferent de la que has entrat. És un personatge molt maco perquè agafa des de que és petit fins a que es fa molt gran, fins que són la tercera edat, però ho fem a l'inrevés. Comencem sent avis molt grans i acabem amb nens. Els anirem veient en 8 moments diferents de la seva vida i en els primers, sobretot, anirem veient que hi ha alguna cosa que no entenem perquè aquesta gent no poden estar tranquil·lament junts i sembla que s'estimen tant, no? Márchate de una vez, por favor. Sembla mentida com la societat encara té uns tabús molt grans, no? O sigui, hem obert moltíssimes portes, però hi ha portes que no es poden tocar, no? I aquesta és una de les portes que crea un conflicte. Quiero que me desees. Quiero que me ames. Quan parlen de sexe ho parlen d'una forma bastant allò natural i que penso que la gent pot divertir-se o somriure, si més no, tot recordant també coses que els hi han pogut passar, no? Justo cuando íbamos a sentir juntos con lo que cuesta un orgasmo simultáneo. ¡Basta ya! ¡Se me escapó un petardo! No soporto que me lo recuerdes. Para disimular, le pegaste un puntazo
al pie de la lámpara con tanta mala suerte que rompiste aquella luna tan bonita. Aconseguir amb el teatre, doncs, avui que la gent reflexioni, que la gent surti diferent de com ha entrat, que creï una mica de debat, que hi ha un somriure, evidentment, perquè sempre intentes adornar-ho des de la direcció, que sigui una mica més fàcil de mastegar, perquè el text de l'Evers jo crec que dona arguments molt potents. Està bé, crec que és el que hem d'oferir, l'espectacle, evidentment, però també reflexió i sentit i sensibilitat, una mica, no? ¿A qué le adjudicas tú el valor de la importancia? Si realment et deixes emportar per l'obra, et remou moltes coses teves que no necessàriament té que ser en el cas concret d'aquests dos personatges, però que sí que et remou coses teves de la teva adolescència, de la teva infantesa, o anècdotes, o si més no anècdotes properes o de persones que estimes que t'han explicat. Parece que no te importa demasiado separarte de mí. Me digas eso. ¿Qué quieres que haga? Que luches por lo que te interesa, que no te quedes así, aceptándolo todo. Potser l'obra explica una miqueta el que pot haver-hi en qualsevol casa i ser-hi atent al que està passant, per orientar o per ajudar si existeix una situació semblant. Whatever love